Neo. Escàner a un neandertal. Fa poc que habitaven el planeta i eren a Europa molt abans que arribés l'Homo sapiens procedent d'Àfrica, amb qui tenen un ancestre comú. Van desaparèixer fa 28.000 anys, un temps molt curt en termes prehistòrics, i sobre les causes de la seva extinció hi ha teories molt diverses. Són els neandertals. La seva descoberta, a mitjans del segle XIX, va suposar l'inici de la paleoantropologia, l'estudi de l'evolució humana i els seus avantpassats fòssils. Des de llavors, arqueòlegs i antropòlegs no han parat de seguir el seu rastre per tota Europa. Volen conèixer com eren, com vivien, quins gens compartim amb ells i per què es van extingir. A Espanya, aquesta recerca està donant fruits molt valuosos per conèixer-los millor. A la Cova Foradada de València, en una recerca dirigida per la secció d'Estudis Arqueològics de la Diputació Valenciana, s'han trobat dins d'un bloc de pedres cimentades un esquelet de neandertal gairebé complet. És el primer esquelet en connexió anatòmica que es troba d'aquesta espècie, ja que fins ara s'havien localitzat només ossos aïllats. I l'antropòloga de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Eulàlia Subirà, dirigirà el seu estudi, juntament amb altres investigadors de la universitat i de l'IPES, l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social. Abans d'iniciar l'estudi antropològic i la restauració del fòssil, li han fet un escàner. Les restes estan en una cova d'origen calcari i això ha fet que estiguin immerses en un bloc. Per excavar-les, la solució més fàcil era extreure tot el bloc a l'exterior i a partir d'aquest punt poder-les extreure. Igualment, com que el sediment ja vam veure que presentava dificultats, vam optar per replantejar-nos la possibilitat d'utilitzar noves metodologies, poder veure quines parts tenien més dificultat a l'hora d'excavar i quines parts de l'esquelet trobaríem immerses en aquest bloc. L'escàner s'ha realitzat a l'Hospital General de Catalunya, a Sant Cugat, amb la col·laboració de l'equip tècnic i mèdic del centre. A simple vista, però, algunes restes ja es poden veure a la superfície del bloc de pedres, tal com ens va indicant l'investigador de l'IPES, Carles Lorenzo. Hi ha la regió cranial. Una part del crani es va desprendre del tronc en treure'l de la cova, així com vàries dents i l'òrbita dreta de l'ull. Si es superposés un crani de neandertal, es veuria així. I es poden apreciar també les vèrtebres. L'os sacre el conserven en un bloc separat. L'estudi de les restes amb l'escàner ha estat molt positiu. Els investigadors han pogut veure que hi ha tota la columna vertebral, la posició de les cervicals i totes les peces dentals. Identificar les pedres dins del bloc amb el tac els servirà també per poder alliberar el fòssil sense córrer riscos de malmetre'l. Acabat l'escàner, el neandertal de Cova Foradada s'ha traslladat a la seu de l'IPES, a Tarragona, on els investigadors intentaran obtenir dades sobre el seu sexe, edat, alimentació, malalties, les causes possibles de la seva mort i els seus gens. Serà una aportació important al coneixement científic que tenim ja sobre els neandertals, un coneixement que a cada troballa els apropa més a nosaltres.